Hola, avui a l'espai de Tu a Tu tenim amb nosaltres el cullerenc Carlos González, que acaba de publicar este llibre, esta novel·la, L'Ovetopia. I per parlar d'aquest llibre i de la seva vocació literària, el tenim així amb nosaltres. Hola, què tal? Hola, bon dia. Bueno, conta'ns com t'has llançat a aquesta aventura de publicar una novel·la, perquè bueno, crec que la gent que el coneix a tu sap que tu t'has dedicat als seus estudis i la teua carrera professional s'ha orientat molt a coses tècniques, no? I a molta gent a lo millor li pot sorprendre el fet de que, pues, que t'haja cridat, no?, la literatura. Bueno, el començament ve... jo sóc economista i duc treballant en el món de la tecnologia 25 anys. I el que m'he donat compte és que tant economia com tecnologia han perdut una intenció. Són com eines, són tècniques que s'estan aplicant sense cap objectiu que responga a realitats de vida. Des d'aquesta inquietud, el que he fet ha sigut novel·lar, dramatitzar una societat on economia i tecnologia estan al servei de les persones i de la vida i no estan al servei de la tècnica o al servei de les institucions de poder. O sigui, aquest és el motor que d'alguna manera necessitava per a seguir treballant i aprofundint en la feina que faig. Podríem definir L'Ovetopia com una novel·la de ciència-ficció? És una novel·la de ficció, és una utopia. O sigui, he construït un món futur que pot ser. Dintre de les utopies és una utopia positiva. N'hi ha algunes que són distopies, que creen mons negatius, el meu no, és una utopia que construís un món positiu, un món que des del meu entendre naix del cor i que tots d'alguna manera anhelem que algun dia arribem ahir. I bueno, contats perquè vas decidir, no, que este món utòpic que descrius a la novel·la siga pues, la costa mediterrània, no, la Comunitat Valenciana, sí. Ibiza... N'hi ha moltes raons. La primera és que, evidentment, la terra tira molt. I jo soc cullerenc i valencià i vull que algo tan bonic com l'Ovetopia passi aquí i no passi lluny. Una altra raó que n'hi ha és que la terra esta, la terra de la Comunitat Valenciana, Múrcia, les províncies andaluses del Mediterrani, és molt representativa de la riquea, tant natural com cultural, d'Espanya i de la conca sud d'Europa. I és com una metàfora de que el que jo plantege a l'Ovetopia podria passar a Espanya perfectament, o podria passar inclús al sud d'Europa. Per a molts, la Comunitat Valenciana, en concret, que és la terra on vivim, podria ser un paradís, però per a molta gent s'ha convertit en un infern. Què hi ha de real en la Comunitat Valenciana que poguera figurar com utòpic, no? Què creus que quin de l'estil de vida de nosaltres o del paisatge que creus que realment sí que és paradisiac i no és ciència-ficció? Jo penso que l'any 2014 a la Comunitat Valenciana tenim tot el que fa falta per a disfrutar de la vida, per a tindre una vida celebrativa. Saps? On n'hi ha que treballar per a mantenir el que tenim, però no n'hi ha que treballar tant per a construir coses que no necessitem. Jo penso que des del punt de vista de la natura, des del punt de vista de la cultura, des del punt de vista dels coneixements que disfrutem de la població, tenim tot el que fa falta. I una de les coses bones de l'Ovetopia és que parlant del futur, no és un futur on hi ha tecnologies que no coneguem. Realment el que he fet ha sigut reorganitzar tot el que ja tenim i ficar-lo en una direcció nova per a il·lustrar com podia ser el món si simplement administrem diferent la tecnologia, el coneixement que avui en dia està entre nosaltres. Voldria saber si, encara que el títol és evidentment fas l'ullet al clàssic, a Utopia, no sé si aquestes novel·les de finals del DNU que imaginaven mons idíl·lics, mons utòpics, t'han influït a l'hora d'escriure aquest llibre? Realment jo no escric. La realitat és que he escrit diverses coses, però les he escrit per mi i he compartit. I aquí vaig tindre un impuls d'escriure estos Nadals i me vaig ficar a escriure. Simplement
a retirar el que me sortia del cor i anant organitzant-ho. No he fet un estudi previ de totes les utopies que n'hi haven. Evidentment les vaig llegir quan era jove a l'institut i algo sempre se queda, però no ho he tingut com a referent en cap moment. El que sí que he tingut com a referent és un sentiment fort d'indignació canalitzat en positiu, de dir, bueno, ja està bé, no?, de queixar-se, ja està bé de dir que no podem fer res, ja està bé de dir que no hi ha alternativa. Realment tenim un camí que podem caminar amb molta facilitat si suficient gent decidís que és el camí que vol. I l'Ovetopia és una il·lustració d'aquest camí. El títol és molt encertat, penso jo també des del punt de vista fins i tot comercial, perquè pot captar a lectors que pensen que puga ser un llibre que faci referència, per exemple, al moviment hippie de 60, 70 o inclús a la llibertat sexual, no? No sé si n'hi ha elements de so. Sí, sí, realment el llibre és moltes coses. De fet, té dos línies narratives. La trama és molt senzilleta, els territoris del llevant espanyol, Comunitat Valenciana, Múrcia, províncies andaluses i les illes s'independissin d'Espanya i creen un nou país, que es diu Ovetopia. Passen 18 anys d'incomunicació entre el que queda d'Espanya i el nou país, i l'any 2033, que és quan comença la narració, un periodista espanyol aconsegueix una autorització per a visitar l'Ovetopia. I ahí comença la novel·la. I té dos línies narratives. Per un costat, els articles que envia al diari Espanya, narrant el que veu, i la gent que coneix i les entrevistes que fa, que parla molt del món exterior, de com és la societat, de com s'organitza l'economia, la política, la sanitat, l'educació, la universitat, les arts, les festes, no? I per un altre costat, el periodista arreplega en un diari íntim les seves relacions amb la gent del nou país i es dona compte que són espanyols diferents, que han crescut en una direcció diferent. I una de les coses que ell va contant són les relacions amb les dones de l'Ovetopia. I se troba amb unes dones que tenen una intel·ligència sexual i una intel·ligència energètica i emocional que derrumen al principi. I, de fet, ell narra quina és la seva evolució, quina és l'evolució de la seva sexualitat venint d'una Espanya, evidentment, amb ascendents judeocristians, on la sexualitat és algo fosc i pecaminós i molt genital, i es troba en una societat on la sexualitat és algo celebratiu, divino, i a lo que se dediquen en molt d'arte. Entonces sí que realment és una novel·la que és sexual, i que parla molt de la dona com a catalitzadora de la sexualitat divina que està al nostre alcance, també. Has publicat la novel·la amb el pseudònim Carlos Goga, amb Carlos González. Conta'ns per què. Pues fa 3 anys, en 2011, vaig decidir fer un canvi fort a la meva vida. Un canvi que tenia moltes direccions. I per a mi era tan important que vaig decidir el primer es vaig canviar de nom. Tinc que canviar la base de tot, no? I vaig decidir inventar-me un cognom que tingués la primera síl·laba del cognom dels meus pares, González, i la segona síl·laba del cognom de la meva mare, García, d'ahir naix Goga. I la mateixa tradició l'he incorporat a l'Ovetopia i els ovetopianos voluntàriament és que volen fer allò, en un reconeixement que són part del pare, part de la mare, i que fan la mescolança en funció de quin és l'ascendent que més respeten i volen seguir. I ja per acabar, totes aquelles persones que ens hagin vist aquesta entrevista i tinguin ganes de llegir aquest llibre, d'adquirir aquest llibre, com poden fer-se en ell? Pues, ací a Cullera tenim dos llocs, la tenda dels meus pares, que és Miguel Alberto González, i la llibreria Kevin. A més, si volen llibre electrònic, està en les principals plataformes, està en Amazon, està en Google Play, en iTunes, en la Casa del Llibre, i després a través d'internet qualsevol que vulgui el pot demanar i l'envien a casa, a través de Bubok. Bueno, i serà el primer d'una llarga llista? Pues jo penso que és el quart d'una llarga llista. He escrit 3 llibres més senzillets que este, és la primera novel·la,
i pense que tinc una vida llarga davant i s'espenta per compartir i ficar en paraules el que n'hi ha dintre, esperaré que no m'abandoni, o sigui que n'hi haurà més. Molt bé, moltes gràcies per haver-nos atès. Gràcies a vosaltres. Felicitats per la publicació. Gràcies.